Doncs aquesta setmana, com sabeu, estem fent focus en aquests 2 anys d'aplicació de la reforma laboral. Dilluns vam parlar amb 2 advocats laboralistes, ahir vam parlar amb el secretari general de Comissions Obreres, Ignacio Fernández Toixo, que deia que aquesta reforma laboral ha estat un desastre pels treballadors, per la desprotecció dels seus drets, per la rebaixa de salaris, però avui, que és el dia de l'informe Sala Martín, volem saber què en pensa el professor de la Universitat de Colúmbia sobre aquesta qüestió i de les implicacions d'aquesta reforma laboral sobre el que diem que ha de ser la finalitat, que és el creixement, la millora de la situació econòmica. Xavier Sala Martín, bon dia. Hola, molt bon dia. Abans de la reforma laboral, a Espanya hi havia un 22,8% d'atur, a Catalunya hi havia un 20,5%, i ara, 2 anys després, aquesta taxa està al 26,3% a Espanya, amb 22,6% a Catalunya. És una evidència que, com a mínim, l'objectiu de reduir l'atur no s'ha aconseguit, no? No, clarament l'atur no només no s'ha reduït l'atur, sinó que ni tan sols s'ha creat ocupació. I sembla obvi que el mercat laboral espanyol no funciona. Espanya té una de les taxes d'atur més elevades del món occidental, si no la més elevada, potser juntament amb Grècia. A Espanya, per tercera vegada des de la mort del Franco, a la que hi ha una crisi, la taxa d'atur es dispara per sobre del 25%. A Espanya, diguem, passaven coses estranyes, com que era molt més fàcil tancar una empresa i enviar tothom al carrer que no pas poder acomiadar uns quants treballadors per fer-la factible o reduir salaris. Espanya té una taxa d'atur juvenil de prop del 60%. A Espanya hi ha un sistema on hi ha una gran quantitat de gent que està absolutament desprotegida. Hi ha uns quants que, diguem, que tenen un tipus de contracte, la resta, sobretot els joves, tenen un altre tipus de contracte, per tant hi ha un mercat dual, i per tant no hi ha res que funcioni en el mercat laboral, i per tant era normal, era desitjable que es canviessin les coses. El problema és que es va fer una reforma laboral enmig d'una crisi econòmica brutal, i la reforma laboral per si sola no podia solucionar tots aquests problemes. És a dir, per més que sigui fàcil o difícil contractar i acomiadar treballadors, per més que es canviïn els convenis, per més que, diguem, es facin reformes laborals, si les empreses no tenen accés a crèdit per poder, diguem, operar, si les empreses no poden vendre perquè ningú no compra, si no hi ha demanda, si l'economia no funciona, aleshores la reforma laboral no servirà per res. Clar, d'una banda tenim la caiguda del consum intern, d'una altra tenim les petites i mitjanes empreses, que fa 2 dies en Josep González, el president de la PIMEC, va dir, escolta, farem un acte macro el dia 19 per fer-li entendre als governs que no ens estan ajudant, que no ens en sortim, que no tenim crèdits, que les traves burocràtiques no estan fent que tirem endavant. Per tant, treballadors es queixen, petites mitjanes empreses, que és més del 95% del nostre teixit industrial, es queixen. Què estem fent malament? Bueno, les empreses es queixen bàsicament perquè no tenen crèdit. Les petites i mitjanes empreses, a diferència de les grans empreses, les grans multinacionals poden anar als mercats internacionals de capitals i fer roadshows i que els hi prestin diners directament, els petits no poden fer això, els petits han d'anar a través dels bancs. I els bancs, doncs, resulta que tenen uns gravíssims problemes per culpa de tot el problema que van tenir amb el mercat immobiliari, que van donar masses crèdits a empreses que van fer fallida, les taxes de morositat són elevadíssimes, i per tant els bancs no presten. I això fa que els qui surtin més perjudicats de tots siguin les petites i mitjanes empreses. L'any passat a Espanya es van tancar 400.000 empreses, 400.000 empreses, una brutalitat d'empreses que van tancar i de treballadors que se'n van al carrer. Moltes d'elles, la major part d'elles, eren petites empreses, restaurants, botigues, que no podien pagar els treballadors, no podien comprar gènere perquè els bancs no els hi prestaven. Clar, mentre el sistema financer, mentre el mercat de crèdit per les petites empreses i les mitjanes empreses no funcioni, mentre no arreglem el programa dels bancs, ja podem anar fent reformes laborals que no servirà de res. Clar, l'altre dia, parlant amb els advocats laboralistes, deien aquesta reforma laboral ha servit perquè hi hagi petites i mitjanes empreses que no han baixat la persiana. Però això és molt difícil de mesurar, no? Les que haurien tancat, a part d'aquestes que ara esmenta Xavier Sala Martín,
quantes més n'haurien tancat i quantes més haurien frenat el tancament de persiana. No ho sabem, això, no? No ho sabem. Això els advocats laboralistes aquests tenen tota la raó. O sigui, en economia, diguem, no podem fer experiments, no podem dir, mira, aquí tenim una Catalunya on hi ha aquestes regles, i llavors reproduïm una altra Catalunya igual amb unes altres regles i mirem quina de les dues és la millor. No, la història és la que és, tenim les regles que tenim, hem fet les polítiques que hem fet, i no sabem què hagués passat amb algunes altres regles. És possible que sí, que almenys empreses haguessin tancat, o és possible que no, que les empreses haguessin tancat igual, perquè amb la reforma laboral. La reforma laboral, bàsicament, hagués servit si l'economia creixés, perquè la idea de la reforma laboral és que si és molt difícil o és molt car acomiadar treballadors, doncs les empreses ja no els contracten perquè tenen por. Què passa si el contracto i després resulta que no venc i no el puc acomiadar, o és massa car acomiadar-lo, doncs resulta que no el contracto. Clar, això, diguem, si l'empresa, pel que sigui, ja sap que no vendrà perquè no hi ha demanda, ja sap que no vendrà perquè no té crèdit, doncs és igual si li costa molt o poc acomiadar treballadors, simplement no contractarà ningú, però no per la llei laboral, sinó per les altres condicions que hi ha a l'economia. I mentre no millorem les altres condicions de l'economia, no ens en sortirem en el tema de l'atur. Passa una altra cosa, els costos salarials, els costos laborals han baixat un 0,3% del 2012 al 2011, també els salaris han baixat. Si fem cas de UGT han baixat una mitjana d'un 13%, si fem cas de Comissions Obreres un 17%, és igual, entre un 13% i un 17%, però en canvi Comissió Europea i Fons Monetari Internacional diuen atenció, atenció Espanya, que heu de millorar la competitivitat reduint més els costos laborals per fer-vos més competitius, no? Cal rebaixar més encara els sous dels treballadors? Jo aquí discrepo del Fons Monetari i de la Unió Europea. A veure, els salaris són alts o són baixos en relació a la productivitat dels treballadors. És a dir, el salari és el que l'empresa li dona al treballador, la productivitat és el que el treballador li dona a l'empresa, la quantitat de coses que aquell treballador produeix. I, per tant, més o menys, el salari tendeix a aproximar-se a la productivitat. És a dir, no sé si el salari del Messi és molt alt o molt baix, però la contribució del Messi al Barça és enorme. I no sé si el Messi contribueix més al Barça o el Barça contribueix més al Messi. Però ningú es queixa de que el salari del Messi sigui molt alt, perquè el Messi aporta molt a l'empresa en la que treballa. Doncs això passa amb tots els treballadors. Aleshores, clar, si la productivitat és baixa, no hi ha més remei que baixar salaris. Però, perquè la productivitat s'iguali als salaris, no només es pot baixar salaris, sinó que es pot fer l'alternativa, que és pujar la productivitat. I aquí és on hem tingut un fracàs monumental, tots. La productivitat es pot millorar si l'educació millora, per exemple, si la capacitat dels treballadors que se'n van a l'atur de reciclar-se ràpidament millora, i res d'això s'ha fet. La productivitat millora si les empreses es dediquen a fer coses noves, coses diferents, coses que, diguem, les que ja no funcionen les tiren i fan, canvien de maneres de produir, si inverteixen en capital, si el govern, com abans deies, redueix les barreres burocràtiques que hi ha. Espanya està al país el número 142 en número de barreres burocràtiques del món, i res d'això s'ha fet. I quan jo parlo d'això, normalment els ministres o la gent que mana diu, home, però això no es pot fer perquè tarda mucho. Tarden muchos años en, clar, si canvies el sistema educatiu, tardes molts anys a tenir efectes. I és veritat, i és veritat. Però jo no sé si tu recordes, Mònica, una entrevista que em vas fer tu a TV3 l'any 2007, en el qual... Aquella entrevista la recordo perfectament, perquè en aquella entrevista Xavier Salamartín ens va vaticinar coses que després van quadrar com una tempesta perfecta. Però vaja, per altres motius, suposo que m'ho deies. Exacte. Hi havia el que jo vaig anomenar en aquell moment la tormenta perfecta. No era vaticini, diguem, estava allà i es veia, no és que jo sigui un profeta. Però la dada clau és que era l'any 2007. Sí, per això t'ho dic. 2007. És a dir,
ja fa 7 anys. Fa 7 anys, sí. Si haguessin començat a fer les reformes fa 7 anys, ara ja estarien donant fruits. Però amb l'excusa de que, hombre, és que esto tarda mucho, pues el Zapatero no va fer res, el Rajoy no fa res, total, que ja han passat 7 anys i seguim amb el sistema educatiu que seguim. Hem tingut una reforma del sistema educatiu, tothom ho ha vist, tu ho has vist, la reforma verd, oi que sí? Sí. I el gran debat de la reforma verd, no sé si us ha donat, no ha sigut la productivitat dels treballadors, les noves maneres d'ensenyar, com en posem les tecnologies al servei dels estudiants, com fem que l'atur dels joves baixi del 56% a una taxa normal del 2-3%. No, el debat ha estat si la religió cuenta para la media. Sí. Clar, si tenim un problema importantíssim que és la productivitat dels nostres treballadors i ens dediquem a barallar-nos sobre si la religió en cuenta per la media, doncs, òbviament, no arreglarem el problema de la productivitat. I insisteixo, si no es puja la productivitat dels treballadors, aleshores sí que tindrà raó el Fons Monetari Internacional. L'única manera que hi haurà serà reduir els salaris dels treballadors. Per evitar les reduccions de salaris hem d'invertir en productivitat. No hi ha més remei. I en la productivitat dels treballadors influeix el tipus de contracte que tinguin? És a dir, que de cada 10 contractes només un sigui indefinit i no hi hagi un contracte indefinit únic i, en canvi, per exemple, amb els convenis, la situació dels treballadors sigui de més indefensió, aquesta productivitat minva? Jo crec que sí. Jo crec que un dels aspectes de la productivitat és que el treballador tingui confiança, que el treballador, diguem, no vegi l'empresa com un enemic, sinó com un equip, no? És com l'empresari i el treballador són dos membres del mateix equip, És com amb el Barça si els defenses anessin en contra dels davanters, no són tots del mateix equip, han d'anar junts. Però, clar, si un dels membres de l'equip pensa que allò no va amb ell, que això que l'estan maltractant, doncs, òbviament, no posarà massa interès en la feina i la productivitat baixarà. Jo crec que la precarietat d'uns en relació als altres fa que els que siguin precaris no tinguin tant interès i, per tant, tinguin menys productivitat. La manera de... Això no passa a tot arreu, Hi ha països a Europa on aquesta dualitat del mercat, això que els suecs anomenen els insiders contra els outsiders, els que estan a dins i els que estan a fora. Això no passa a tot arreu. En els mercats del nord d'Europa, per exemple, a Dinamarca, hi ha una cosa que es diu la flexiseguretat. La flexiseguretat, bàsicament, consisteix en entendre que el qui s'ha de protegir, és el treballador, no el lloc de treball. És a dir, si de sobte no necessitem aquesta posició, doncs és fàcil fer fora el treballador. Però, immediatament, la societat, el govern, agafa aquest treballador i l'ajuda de la millor manera possible a reciclar-se, a buscar una nova feina, perquè qui està protegit és el treballador, no el lloc de treball. No la plaça, no el lloc de treball en si. Per això es diu flexi, el mercat laboral és flexible, quan un empresari no necessita un treballador, doncs el pot eliminar aquell lloc de treball, però en canvi no es perjudica el treballador, seguretat, flexi, seguretat, perquè el treballador té la seguretat de que ràpidament trobarà una altra feina i la societat li donarà tots els mitjans perquè això passi, no el deixarà tirat de la mà de Déu, diguem, com passa ara mateix a Espanya. Ara mateix a Espanya et diuen bàsicament, escolta'm, tu quan te'n vas al carrer tens un subsidi d'atur que durarà un determinat temps, però escolta'm, t'apanyes tu a buscar feina i si no trobes, doncs escolta, et quedaràs amb atur de llarga durada i si tens 50 anys no treballaràs mai més a la vida. Això és el que no hem de fer. Això als Estats Units està més ben resolt, Xavier, és a dir, la política tant de contractació com de relacions laborals és més flexible als Estats Units, però assegura millor aquesta competitivitat de les empreses? A veure, als Estats Units no hi ha la flexiseguretat, hi ha la flexibilitat. Absoluta. És tan flexible... Hola, no et necessito, adéu, no? Exacte. Però això fa que quan algú perd el lloc de treball no li representi un trauma com a Espanya. Quan Espanya perd el lloc de treball, escolta, és un problema gravíssim que et pot durar la resta de la teva vida, depèn de l'edat que tinguis. O quan tu surts de la universitat pot ser que no treballis mai. Els estudiants que estan sortint ara de la universitat, els que han sortit en els últims anys i que no han tingut feina i no tenen feina, molts d'ells és possible que no treballin mai.
perquè diguem, quan sortim de la crisi, les empreses agafaran a la nova generació de gent que surti en aquell moment i se saltaran els que han estat sortint durant aquests anys. Tot això és una tragèdia. Als Estats Units això no passa per l'absoluta flexibilitat. És a dir, quan tu te'n vas al carrer, doncs ràpidament, en pocs dies o poques setmanes, recuperes la feina. Si això es veu molt bé, per exemple, si mires els gràfics de l'ocupació total als Estats Units. Els Estats Units, abans de la crisi, treballaven més o menys uns 140 milions de persones, va haver-hi una davallada, es van perdre 10 milions de llocs de treball, però ara ja s'han tornat a recuperar, ja tornem a tenir més o menys la mateixa ocupació. Si mires el mateix gràfic a Espanya, abans de la crisi treballaven uns 20 milions i mig de persones, va baixar i ha seguit baixant contínuament i ara està més o menys 16 i mig, és a dir, s'han perdut 4 milions de llocs de treball i no se n'està recuperant cap. És a dir, venim cap avall, cap avall, cap avall, cap avall. Clar, quedar-te a l'atur a un país on no es crea ocupació com a Espanya és un problema. Quedar-te a l'atur a un país com els Estats Units doncs no és tant problema, sempre és un problema, però és menys problema perquè immediatament trobes una altra feina. La meva filla acaba d'acabar els estudis i en qüestió de dies, ha acabat els estudis, i en qüestió de dies ja ha tingut 3 o 4 ofertes de feina, igual que tots els nens de la seva classe. El problema de l'atur aquí als Estats Units no és una cosa tan greu. És greu, Tothom que està a l'atur, òbviament, pateix, però no és una catàstrofe com la que hi ha a Espanya. Informe Salamartín, moltes gràcies per aquesta anàlisi. D'aquí 15 dies el tornarem a abordar, si li sembla bé. Gràcies a vosaltres.